Bona tarda. Manifest del 8 de març de 2024. En aquesta ocasió, quatre associacions de la comarca, les Mènades d'Irta de Penyíscola, Líbera de Benicarló, Fem Força de Vinaròs i Arrels i Ales de Canet, convoquem la manifestació del 8 de març i esperem que se'ns uneixin moltes més en un futur. La nostra convocatòria és totalment apartidista. El feminisme és un moviment social, polític, cívic i representa els més genuïns valors de la democràcia perquè la desigualtat de les dones, femelles adultes de l'espècie humana, és la més antiga. Neix amb les primeres comunitats agrícoles i és font de totes les altres desigualtats. Eliminant la primera, solucionem totes les altres. Per això mateix, només els autoritaris i els que corrompen la democràcia per a després poder dir que no funciona, tenen problemes també per assumir el feminisme i el que representa, la igualtat de les dones per aconseguir la igualtat de tots. El feminisme és també un racionalisme, en paraules de Cèlia Amorós, un fill no desitjat de la il·lustració. Els il·lustrats, tan progressistes, van voler la igualtat entre els homes i van escriure la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà. Però aquesta igualtat era literalment només entre ells. En això no es diferenciaven en res dels seus oponents, els defensors de l'antic règim. Els revolucionaris de llavors, com tants moderns, transgressors, divergents, progressistes, conservadors i cavernaris de l'actualitat, volien continuar sent els amos de les dones, utilitzant els seus cossos i, per descomptat, volien serventa gratis a casa. Així que quan Olympe de Gouges va escriure en 1791 la Declaració de Drets de la Dona i la Ciutadana, ho va pagar en la guillotina. Com a tantes dones, fins i tot avui dia, a Gouges la van casar contra la seva voluntat. Quan el seu marit va morir, es va llevar el cognom i va decidir no contraure matrimoni mai més. La van condemnar a mort per haver defensat un estat federat. No obstant això, van esborrar d'un cop de ploma a la veu que reclamava drets polítics per a les dones a la França revolucionària. Molt convenient. El programa d'Olympia de Gouges era clar. Llibertat, igualtat i drets polítics, especialment el dret a vot per a les dones. Declarava també la igualtat de drets de tots dos sexes. La seva contemporània, Mary Wollstonecraft, també a París en aquestes dates i autora de la Vindicació dels Drets de la Dona, va haver de tornar a Anglaterra per evitar un destí similar. No eren els primers textos a denunciar la lamentable situació de les dones, però sí que eren els primers de clar caràcter reivindicatiu. Aquests textos marquen el començament d'una tradició política, la del feminisme, de més de 200 anys d'avanços i retrocessos, on en alguns llocs del món encara avui no s'ha complert apenes ni el més bàsic de l'agenda. A l'Aràbia Saudita, el dret al vot de les dones és limitat i el Vaticà és inexistent. En més de dos segles, el feminisme té una genealogia política amb la qual no pot, per cert, compartir cap partit polític ni cap moviment polític. Per això, tants volen posar-se l'etiqueta feminista, encara que no compartisquen ni els seus principis més bàsics. Només volen aprofitar-se d'este valuós patrimoni per als seus propis fins. Però no fa falta anar tan lluny per a veure que encara falten moltes coses. Veiem notícies cada setmana. La violència masclista es cobra la vida de dones molt prop de nosaltres. L'agenda actual s'ha complicat, sembla abastar més coses, però al final consisteix a eliminar les diferents formes de violència que se'ns apliquen perquè seguim en el lloc tradicional o en un més modern, però igualment convenient. Ja sabeu, canviar per a que tot continuï igual. Reivindiquem en aquest 8 de març polítiques públiques contra la bretxa laboral, serveis socials públics, el reconeixement cultural de les dones, la fi de l'explotació reproductiva. Els cossos de les dones ni es compren, ni es venen, ni es lloguen. Abolició de la prostitució. Reivindiquem la fi de la violència contra les dones que representa la prostitució i la pornografia, que ensenya als nostres joves, i no tan joves, a exercir la violència en el context sexual
i a les nostres joves a rebre amb normalitat aquesta violència. Reforma de la llei del només sí és sí. El consentiment en el centre obvia la crua realitat, que el consentiment en una societat que educa les dones per a normalitzar la violència és un consentiment viciat. Posem el desig en el centre i separem la violència de l'imaginari sexual per sempre. Recordem que coaccionar és també violència. Abolició del gènere, que amb els seus estereotips i idees preconcebudes danya a totes les persones. El gènere és la normativa no escrita del masclisme. Exigim cridar a les coses pel seu nom. Si la violència terrorista té els seus especialistes, ha de ser entesa per a ser eliminada. I això no es qüestiona. La violència masclista, de la mateixa manera, ha de ser entesa i estudiada per a poder eliminar-la de la nostra societat. Ficar tot en un mateix sac, dient que totes les violències són iguals, només demostra una nul·la voluntat de fer front al problema, o el que és pitjor, estar d'acord amb els agressors. Exigim la fi dels feminicidis, que al nostre país, i superant les xifres oficials, arriba a les 100 assassinades anuals. Oficialment, hi ha 1.245 víctimes mortals per violència de gènere des de l'1 de gener de 2003 fins al dia d'avui. Els qui davant d'aquestes xifres juguen al negacionisme es retracten sols. Mostren la seva irresponsabilitat i la falta d'altura política i valors cívics. No es pot invisibilitzar la violència masclista, ni tan sols retirant els bancs simbòlics per la igualtat. Però si no hi ha dotacions econòmiques, treballar per la igualtat es reduirà a això, pures accions simbòliques. La Comunitat Valenciana, el País Valencià, és la segona comunitat amb més dones en el sistema Biogen. Garantir la seva protecció significa reclamar més mitjans humans i econòmics. Finalment, diem no a la utilització partidista d'aquesta manifestació i de la data simbòlica del 8 de març, que pertany als col·lectius i associacions feministes. I us convidem a tots a acudir a la manifestació. El paper dels partits ha de ser recuperar la regidoria d'igualtat i les dotacions econòmiques, així com l'elaboració de millors lleis amb veritable perspectiva feminista, que és l'autèntica inclusió de tots i aconseguir el seu compliment. Aquí hem de recordar la moció abolicionista de la prostitució, aprovada en un ple de Vinaròs, que permet sancionar administrativament els puters, però que si no es concreta en accions, serà lletra morta. A França, a causa de l'acció de partits, institucions, població i activisme, s'ha aconseguit blindar el dret de l'avortament, incloent-lo, per fi, en el text constitucional, perquè qualsevol dona pugui fer-ho sense quedar condicionada a canvis polítics, electorals o a influències tradicionals o religioses. Recordem que la religió és personal i de cadascun, però l'Estat, perquè siga de tots, ha de ser laic. Així, d'institucions, partits i qualsevol entitat esperem el natural suport que qualsevol demòcrata, i més si es pretén feminista, per coherència, hauria de donar-nos. Facilitar amb mitjans econòmics i materials la labor desinteressada dels teixits associatius, sobretot dels feministes, tan important com altres col·lectius. Per a nosaltres, com a feministes, és prioritari crear consciència no sols en aquesta data, sinó al llarg de l'any. Aquest efecte vam crear fa alguns anys, el 2019, el Cineclub La Comare. El cinema, amb la seva capacitat d'arribar a tanta gent, és una gran eina per a crear consciència feminista, entendre les arrels de la violència masclista i acostar-se a realitats dures que de vegades no són tan fàcils de veure perquè la nostra societat masclista les normalitza. Hem vist, no obstant això, com després de molt d'esforç i moltes negacions, ha estat de vegades molt difícil tirar-lo endavant, arribant al punt en què només podrem fer les dues últimes pel·lícules.
Cuidar el teixit associatiu és labor de les institucions, dels ajuntaments. Promoure les associacions és promoure una ciutadania responsable e involucrada, facilitar la participació ciutadana i, en última instància, cuidar la nostra convivència. Visca la lluita feminista! Visca! Ara donem pas a les companyes de Mar i Terra. Ara començarem la manifestació. Moltes gràcies. Gràcies. Vaya. ¿No te recordes de este caso?